Després de la pretensió de Tabil per, com a mínim, doblar les seves instal·lacions al polígon Poliger de Sant Jaume de Llierca, el Consell Comarcal de la Garrotxa no es veu capacitat per limitar l'expansió del desenvolupament industrial amb una companyia cada cop més internacional, amb la generació de llocs de treball que això suposa. Els terrenys industrials de Can Coma de Baix, doncs, tornen a prendre força per ubicar la futura planta de triatge comarcal. Aquesta ubicació compta amb l'acord de l'Agència Catalana de Residus i un pla especial urbanístic, tot i que en el seu moment també va comptar amb l'oposició veïnal per possibles problemes d'accessos, permeabilitat del terreny i males olors. L'Ajuntament i l'Associació Naturalistes de Girona van presentar llavors un contenciós administratiu contra el pla especial aprovat per la Generalitat. Sota el govern de Jordi Cargol, el contenciós va suspendre's però recentment ha estat reactivat. El Consell espera ara la resolució del mateix, que s'ha de produir abans de la fi d'aquest any, amb l'esperança que el jutge resolgui en favor dels terrenys de Can Coma de Baix. No podem permetre que el creixement d'aquesta empresa es vegi hipotecat de cara al futur i tenim un pla especial aprovat, que només té estar en un contenciós administratiu que a partir d'aquí doncs, que sigui el que dictamini. No? El Consell Comarcal de la Garrotxa compta amb el fons per adquirir els terrenys de Can Coma de Baix i amb la subvenció de 14 milions de la Generalitat per construir la planta, que jutgen imprescindible per al tancament dels residus. Defensa que els terrenys no tenen més problemes dels que podria tenir qualsevol altra ubicació, i és la millor després d'analitzar-ne desenes. Altrament, diuen, els costos de no construir la planta serien inassumibles, com els prop de 600.000 euros anuals que comportaria portar els residus a una altra comarca o la penalització per no tractar-los, que doblaria el cànon. Això en un escenari en el qual l'Agència de Residus ja està parlant de que els cànons passaran de 45 a 100 euros sense penalitzacions. O sigui, anem fent els números i aquests números se'ns van menjant.